Però bé, no? La processó és l'anunci de aquest misteri que celebrem el vigor de la Sant. Per tot el Déu infinit, tot poderós, etern, creador de tot i amor absolut. Nostre home per donar la vida a la creu, sol i abandonat, només acompanyat d'un petit grup de rebels possibles i de la seva mare. La nostra processó plasma tot això de forma plàstica, amb senzillesa, amb silenci i amb devoció. Diu el papa de Francesc: la processó reflecteix una set de Déu que només els pobres i senzills poden reconèixer i que fa de pas una gran generositat i sacrifici quan es tracta de manifestar la nostra fe.